Respecte a la resolució 1546, espere que, havent creat un nou lloc de treball d'arquitecte tècnic per reforçar el Departament d'Urbanisme, no se tinguen que demanar projectes ni estudis a llocs aliens a aquest Ajuntament. Pense que per fer un plano no cal gastar-se 3.000, quasi 4.000 euros, i que, ja que anem a tindre un Departament d'Urbanisme tan ben dotat, se puga fer des d'ací. Després de la resolució 1701, me xoca que un tècnic cap de departament passi un pressupost incomplet. No és la primera vegada que passa. En el pressupost que se passa de les festes de Sant Joan, moltes de les partides que ell presentava estaven per pressupostar. I he vist, vostè sap que jo les resolucions me les mire molt ben mirades, he vist que s'han netejat molts solars i que s'han ficat fotos de l'antes i el després. Espere que el solar de Blasco Ibáñez Cantoner en Alba i Alba, en el pròxim ple, veig fotos de l'antes i el després. I ara, això eren les resolucions. I ara la pregunta. Ho he vist per les xarxes. Van a tindre en compte la petició de l'Associació de Veïns en fer un ple per a que s'abordi la situació general dels serveis públics?